Hi ha moltes maneres de celebrar el casament de dues persones i una d'elles és la que ens presentava si fa no fa teatre. Un sopar amb els nuvis, els pares de la núvia, la germana i els amics, a la nova casa dels nuvis. Una casa amb tots els mobles fets amb les mans del promès. Però això té un problema. Gairebé tots els mobles acabaran trencats. Cadascun dels personatges tenia una característica ben peculiar, com ara un pare que l'única cosa que fa és explicar històries o una amiga que ho critica tot, fins i tot les persones. Aquesta és una de les coses que fa que el sopar sigui ben diferent al que pot semblar des d'un bon principi, però sempre mantenint la comèdia que dona l'espectacle. Després de tots els moments de tensió i diversió que passa tota la família al sopar, l'obra desenllança amb un fort moment de tensió en què l'home més tou de tots pega la seva dona i queda com el dolent. Però finalment els convidats marxen de la casa per deixar els nuvis sols. És el moment en què aconsegueixen tranquil·litat per arreglar la seva forta tensió i deixar-se anar per celebrar la seva nit de noces. El grup de teatre va apostar per una posta en escena ben diferent a la típica de l'escenari, la platea. Van col·locar les cadires del públic al voltant de l'escenari, de forma que al mateix nivell que el públic es feia la representació de l'obra, on hi havia el senzill decorat de la taula, una butaca i altres mobles per completar el menjador de la casa. Amb aquest sistema era com si el públic es trobés dins de la casa on es feia la celebració del casament. La companyia va començar la representació el dijous passat i la darrera va ser diumenge.